Bon dia a tothom des de Williamsburg, a Brooklyn. Avui us volia parlar dels Mossos constitucionalistes, perquè òbviament ahir va tornar a sortir una notícia al món en la qual ens deia que aquests Mossos la setmana que ve es volen manifestar, o aquesta setmana es volen manifestar a Barcelona amb un grup d'aquests d'Hablamos Español, etc. Que és un grup que està en contra de la immersió lingüística en català. Bé, una prova de més de que els colons ens venen a dir a casa nostra en quina llengua hem d'ensenyar als nostres fills, en quina llengua s'ha d'aprendre a les escoles, i imposar-nos la seva llengua. Per què imposar-nos? Perquè la llengua de Catalunya sempre ha estat el català. Fins que en un moment donat se'ns va imposar el castellà a través de lleis i prohibicions de les nostres. No és la primera vegada que ens sorprenen els Mossos constitucionalistes de Unió de Mossos per la Constitució, ja que sempre s'han prestat a anar a les manifestacions on hi ha a l'ultradreta. Les últimes manifestacions unionistes que hi ha hagut han comptat amb la seva participació, i no només això, sinó que aquestes manifestacions sempre hi han hagut acabant havent-hi aldarulls, havent-hi acabat amb agressions per part d'algunes persones, havent acabat amb violència per part d'alguns. I qui hi ha? Doncs ja ho veieu, Mossos per la Constitució amb ells. Jo sincerament, a mi el que trobo trist és que no veuen amb les companyies en què es fiquen aquesta gent, i tal com deixen el cos, i bàsicament com el Departament d'Interior permet, com la Conselleria d'Interior permet a aquest grup de Mossos, de mozos, com voldrien dir-se ells, manifestar-se amb els ultras i amb els feixistes, amb els de Ciutadans, amb els de Vox. Per cert, Mossos per la Constitució, els mateixos que se'n van a fer paelles i arrossades amb Vox. Ja diu molt el caire d'aquesta gent. Però per què es manifesten contra la llengua catalana? Per què es manifesten a favor de l'ensenyament en castellà i en contra de la immersió? Molt fàcil. Molt fàcil, jo us explico. D'aquesta gent, molts d'ells, ja a l'acadèmia, ja no parlaven ni el català, i això és una cosa que tothom ho sap, i que molta gent que ha vingut a fer classes allà doncs us ho comenta. Aquesta gent a l'acadèmia no els senties parlar mai en català, mai. Després, al carrer, molts d'aquests no els veieu mai sentir parlar en català ni adreçar-se a la gent en català, poc. A part d'això, les comunicacions per emissora. Hi ha comissaries com l'Hospitalet, com Santa Coloma de Gramenet, que tot i que les comunicacions per emissora s'han de fer en català, les fan en castellà. Els comunicats, òbviament, i el seu tuit d'aquesta gent és en castellà. Realment, hi ha molts Mossos, i sobretot estan lligats amb aquesta patuleia, que tenen verdaders problemes per parlar en català, per expressar-se en català, per no parlar de les faltes que es fan als atestats, per no parlar de les errades gramaticals i moltes altres coses. Doncs aquesta gent és la realitat que té. Mossos per la Constitució, deixeu de fer el ridícul, deixeu d'anar a ajuntar-vos amb l'ultradreta. Ja sé que són realment a Catalunya els únics que us donen suport, ja sé que són els únics que pensen com vosaltres, això ho sabem, però cal que us rebaixeu aquest nivell i que embortego el nom dels Mossos d'Esquadra com ho esteu fent. A mi em faria vergonya, però ja sabem que això és una cosa que vosaltres no teniu, vergonya. I la Conselleria d'Interior tampoc no té vergonya al permetre l'existència de Mossos per la Constitució. Si més no, l'existència com la tenen ara mateix. Perquè tu pots ser constitucionalista, pots ser unionista, pots ser el que vulguis. Ara, si ets la policia, o dius que ets la representació de la policia, perquè a més ells sí que se'n van a recollir premis amb uniformes de mitja gala i se'n van a Astúries i a Madrid i on faci falta. Sense permís de ningú, per cert. Si ells són policies i es manifesten al costat de l'ultradreta violenta i agressiva, molta credibilitat no dona. I si la Conselleria d'Interior de la Generalitat això és incapaç de veure-ho, malament anem. Voler equiparar Mossos per la República Catalana a Mossos per la Constitució és un error. És un error, i nosaltres no hem estat mai involucrats en res de violència, ni amb agressions, ni amb grups que agredien a la gent, al contrari. Sempre hem condemnat i estem al costat de la llibertat. Res més. Visca la República de Catalunya.